a la muerte. Yo ya amo. Quieren venir y a la muerte yo estaba llamando. Oh, capità, el meu capità, aixeca't i escolta les campanes. Aixeca't, per a tu s'alça l'estandard, per tu sona la trompeta, per tu rams i corones florents, per tu les platges atapeïdes de gent, per tu crida la massa oscil·lant, per tu les seves cares es giren anhelants. Aquí, capità, pare estimat, que el teu cap descansi sota el meu braç. Això ha de ser algun somni?